Estem al repte del metro, estem a la línia 9, 9 Sud, aeroport E1. Anem a embarcar, ja hem tret la nostra T-Dia, la targeta ideal per fer el repte al metro, i pugem. Pues gravant sí que et durarà 5 minuts. Hem de fer tota la línia, zona universitària. Comença el repte al metro. Ara mateix som a Torrassa. Som al repte al metro. Ara som a zona universitària, línia 3, i haurem de fer tota la línia fins a Trinitat Nova, on canviarem a la L11. Llestos per sortir? Estació de Tarragona. Seguim amb el repte i no. Estem entre Sants Estació i Plaça Espanyol, Avinguda Tarragona. No estem a Tarragona. Per cert, avui se celebra el concurs de castells. Que vagi bé totes les colles. Ja estem fent el canvi a Trinitat Nova de la L3 a la L11. Mira, just ara es posa en servei la mecànica. Sortirà d'aquí poc, ara hem de creuar tot anant a la L4 i anar... no, espera't. No, l'L11 és allà. Vale, doncs som-hi! El proper tren a Can Cullàs passen 3 minuts 40. Són les 12:02. De l'aigua no tenen problemes d'accessibilitat. I no us ho perdeu. No hi ha conductor. Ara es veu molt fosc, Ja hem fet tota la L3 i ara estem a la L11. Hem anat fins a Can Cullàs i ara estem tornant a Trinitat Nova per agafar l'L4 i fer-la tota. Ciutat Meridiana. Vale, Trinitat Nova, L4. Sortim en breu, crec. 15 segons. Sortirem ja. Ara toca fer tota la L4 a la Pau. Estem a punt de sortir. Línia 4. Aquí ve el de l'altre sentit. Nosaltres ara hem d'anar a Pompeu Fabra i després fer tota la línia tornada. Quin pal. Però bueno, per fer el repte al metro s'ha de fer. Què hi farem? Aquí posa Artigas Sant Adrià, però estem a Badalona. Haurem de fer d'aquí a Pompeu Fabra i després tornar paral·lel a fer el funicular de Montjuïc. Sant Martí, línia 2. De moment ens queda fer tota la L2 fins a paral·lel, després agafar el funicular de Montjuïc, tornar a la L2, a la universitat, i l'Hospital de Bellvitge. Bueno, ja ho explicaré més tard amb l'ajuda d'un mapa. Bé, Sant Martí, línia 2. Hem anat a Pompeu Fabra des de la Pau, ara hem tornat fins aquí i seguim. Mateix estem sortint de Sagrada Família, seguim amb la L2 i la propera parada serà Monumental. Mira, ja ho dic. L'Arc de Montjuïc, ja hi som. En 4:30 surt. Mira, ja el tenim aturat. Som-hi. Ens posem al darrere. Si després ha de girar, sí, després per sortir ja estarem bé.
Seguim circulant. Ara va lent. Fins ara anava a una bona velocitat, però ara va a ritme de tortuga. Finalment ja hem arribat a Parc de Montjuïc i surten 6 minuts. Sobre per allà, surtin, ara baixa tothom i ens quedem sols. Mira, s'han obert també per aquí. Parc de Montjuïc. Acabem de sortir d'universitat, línia 1. Transbordament apurat, però ho hem aconseguit. Ara a Hospital de Bellvitge. Som-hi! Florida, correspondència amb Amtrak. Per si no heu entès la broma, Florida em refereixo als Estats Units. I Amtrak és el ferrocarril dels Estats Units. Som a Hospital de Bellvitge i sortirem en 30 segons fins a Rambla Just Oliveres, agafar la Renfe fins a Arc de Triomf i després farem tota la línia fins a Fondo. ¿S'ha entendido? Acabem de sortir del metro, ara cap a la Renfe. Fins a Triomf ens espera un Vic a la via 15, en 9 minuts. D'universitat fins aquí ja ho tenim fet. Catalunya hem passat amb la L3, després universitat amb la L4 i la pròxima estació ja és Triomf. Hola, què tal? Un altre cop. Ara estem entre l'Hospitalet i Sants, hem aconseguit agafar un Massanet abans del Vic i ara hem d'anar fins a Triomf. A veure si arribem aviat i si passa un metro aviat, clar. També que ens doni temps a fer el canvi, Línia 1, seguim cap a Fondo. Me l'han d'anar de Fondo, de la línia 9 nord, direcció Cansam. Vaig a veure quan passa el proper. Ja ho veieu, 2:45. Ara espera. Això demostra que hem estat a Cansam i no hem fet canvi abans. Ara mateix som a l'estació de Bon Pastor. La pega és que hem tingut molt mala sort, acaba de marxar de fucking L10 i ens hem d'esperar 8 minuts. Doble aquest vídeo de qui ha estat a l'estació de la Salut. Ui, encara està el logo de la L10 antiga. A veure quan passa. 14 minuts, no pot ser, no? Aquí a la Sagrera. A veure si passa un L5 aviat. Just ha marxat un, però passant amb freqüències de 5 minuts. Toma! Bueno, a veure si arriba aviat i podem anar. Ara hem de fer a Vall d'Hebron tota la línia fins a Cornellà Centre i després torna a Collblanc. Ja ho sé. És una pèrdua de temps impressionant. Teniu en compte si vosaltres feu el challenge al metro. Hem batut el nou rècord del metro. Són 7 hores, 19 minuts i 33 segons a les 17:57 del diumenge 2 d'octubre. A Salt Riu Vell hem batut el rècord del metro. A veure qui el supera ara, I a veure qui fa el Tube Challenge. Vinga, va, espero que us animeu.